vigila. Accepteu-ho, sóc molt millor que vosaltres. Tu t'aprofites que sóc manca. Oh, va, no em vinguis amb excuses i paga'm el que em deus. Esteu a punt? I el Ros? Al final no ve. Ah. Millor. Va, marxem? No t'ha dit per què no venia? Només que es quedava a casa. Sol. Va, ja saps com és. Va, que farem tard. Va. Ei. Ei, sí que tornes aviat? Sí, és que m'he cansat i he fotut al camp. I la festa? Un avorriment. El Patxo ha lligat amb una tia. Ah, sí? Sí. Amb una nena de 15 anys, només hi faltaven les cuetes i el vestidet. Cabró. Lali també estava molt contenta. Últimament la veig més animada. Li ha anat bé que tornessis. No et quedes? És que he sortit només per la cervesa. Si vols, la podem compartir. I Ros, que no vens? Ja ens veurem. Això ja està, Em passes una llauna de tonyina? Sí. Merda, Max. Em sembla que vaig fer servir l'última. Ah, Queda tu la truita. no, menja-te'l tu, que necessites energia pel curro. I tu també pels exàmens finals. El que necessito per estudiar són litres de cafeïna. I concentració. I converses com la de fa una estona amb el Beni no m'ajuden gens. Max, potser el Beni no va tan equivocat. I l'Ivan sí que ha canviat. Per favor, no et posis com el Beni, Ell la tracta i tu no. Crec que la coneix més que tu. Ja, però l'Ivan sempre ha sigut un malparit. I qualsevol amb una mica de vista se n'adona que ho continua sent. No sé, potser sí. Però sé per experiència que és una putada que et pengin una etiqueta. Va, no comparis. Digue-li tu, Eli. Explica-li com és l'Ivan, que sembla que se n'hagi oblidat. Bon dia. Bon dia. Hi ha cafè? Ei, Ros, jo piro. Té esmorza primer? No. Vinga, adeu. Ai, quina gana. Ningú ha tingut el detallet de comprar-me croissants de xocolata? Jo t'he deixat una tiza a la tassa del vàter que t'encaixarà. Què collons has fotut amb la furgó? Ahir te la vas endur per no sé què hòsties i avui no s'engega! No em toquis, que m'has fet un porc. Jo no he fet res. I un colló. Això qui ho ha posat al motor, Jo què sé. Has fotut aquests cargols de merda i has mangat els de fàbrica, oi? Que valen una pasta, cabronàs! Un altre cop amb la puta paranoia que sóc un lladre. Torna les peces que has mangat o fliparàs. Sí? I què em faràs, mitja merda? Trencar-me la cara? Va, comença! Aquí no es pega ningú, entesos? Tu surt del mig! A la meva germana ni tocar-la, d'acord? Què, ho has arreglat tota hòsties, tu? Clar, com que ets un manqui i no tens arguments... Que jo no he fotut res. Que no sóc tan idiota per fer malbé la furgo de tots, hòstia! Però si tu fas malbé tot el que toques encara que no vulguis. Sí, Què? No puc dir el que penso ara? Si ha de ser per fotre merder, no? Puta mare. Mira, que fots merdets, tu. I això haurem de fer el que ella decideix. Hòstia, que aquest està aquí per culpa teva, tia. Ja pots estar contenta ja perquè els problemes només acaben de començar. No, s'ha tancat en banda. Com cada vegada que surt el teu nom a la conversa. Hòstia, i s'ha acabat, M'ha fotut aquella cara com d'haver ensumat merda i m'ha deixat amb la paraula a la boca. Beni, fixa't on signes, que la tornarem a cagar. Hòstia, és que em fot molt. Ivan, és el meu fill. Hòstia, jo em fot estar malament amb ell. Pensa que els problemes entre pares i fills són normals. I va per èpoques. I ja us tornareu a trobar, ja ho veuràs. Aquí. Això espero, Això espero. Beni, vigila de signar només allà on hi posa el teu nom. Collons, que és dels bancs, hòstia. Has de signar 300 vegades. Sembla que no se'n refin. Hola. Hola, mira. Aquí tens els plànols definitius. Gràcies. Recorda que la reunió és avui a 4:45, I que t'hi esperem per aclarir dubtes. Faltaré. Però... jo tens el nostre acord per escrit. Et vaig dir que també el necessitàvem per presentar-lo a l'Ajuntament. Hòstia, merda. Se m'ha oblidat completament. Escolta, el termini vens d'aquí no res. I si ens passem, ja hem begut oli. Per quan ho necessiteu? És que em fa l'efecte que tota aquesta informació la té la Riera. Jo aquests dies no l'he de veure. Mira, dona'm el seu telèfon, que ja quedaré jo amb ella. No. Crec que tinc una còpia a l'ordinador del despatx.
Després hi passo i t'ho portaré. Jo me'n vaig al banc a portar això de seguida. Em convides al cafè, Beni? Sí, no, aquest Ja te'l quedes? Sí, aquest i aquest. Adéu. Adéu. Aquest nano se la sap ben llarga, Però jo no em va molt dit. I si no veig l'acord per escrit, d'aquesta història no me'n refio. Però què dius? De quina història? Això de local pels veïns? Aquests plànols no es comprometen a res. Aquí l'únic que val és un paper signat per totes les parts. Doncs ja te'l faré arribar. Escolta'm, pensa que tot el que fem, l'Ivan, el Fèlix i jo, és completament legítim, Tu i jo que em passo el dia als notaris signant paperots. T'has clavat el seient de mala manera. El proper dia anem a casa meva, que això no pot ser. Estic bé. Ja, però vull que estiguis millor. I jo m'ho penso currar. Hosti, l'altre dia vaig veure una pel·lícula molt estranya, em pensava que no m'agradaria, Em va encantar. Quina? Hosti, soc fatal pels títols. Era americana, d'una família que fa un viatge amb una furgoneta perquè a la filla petita l'han seleccionat en un concurs de talents infantils. Estan tots mig bojos. Ja sé quina és. Què vols dir que estan tots bojos? No, que estan sonats. Però són tan patètics que es fan estimar. Jo no diria que són patètics. Ho són. És una colla d'inútils incapaços de controlar les seves vides. I a més és que tenen somnis absurds. Que no vulguin el que vol la majoria, ni es comportin com la majoria no vol dir que siguin inútils. Escolta, però per què t'enfades? Que només és una pel·li. Ja ho sé. Millor que també deixem el tema pel·lis. He tingut un dia de merda, Ivan. Pitjor és que és igual que ahir, que abans d'ahir serà igual de merdós que demà. Em pensava que no volies parlar de les nostres vides. Ja ho sé, però no ho puc evitar. No puc fer com si no existís res, no. Necessito compartir-ho amb tu. No hi ha dia que no m'hagi de mossegar la llengua quan algú de cansar em parla de tu. I ara, sobre que ha tornat el meu germà, tots són mal rotllos, discussions, perquè ningú s'oblida d'allò de la farmàcia. I no li deixen passar ni una. I ell que no sap callar, jo pel mig... Em sap greu. Avui fins i tot m'he fotut crits amb la caia, això només llevar-me i... T'ho juro que no sé fins quan podré aguantar. Però saps què és el més xungo? Que m'ho he d'empassar perquè és veritat. Tu ets l'enemic i el meu germà és el lladre. El Marcos té tot el dret a desconfiar d'ell quan li desapareixen coses i jo no sé què fer. Em sap greu. Sóc imbècil, ho sento, no? No t'hauria d'explicar tot això. No, tranquil·la. Serà millor que me'n vagi. No te'n vagis. No te'n vagis. Ara que has dit això, hi ha coses que m'agradaria ajudar-te. Escolta, si vols dir-me alguna cosa, fes-ho. No m'emprenyaré, t'ho prometo. M'estimo més fer això.